teixidor. I a l'amor el tens en vol i et deus en l'esperança. I és que tots els teixidors, veu aquí, tenien el seu patró. Aquells, això són de les primeres litografies fetes a casa igual. Ja la vaig trobar en sota l'est, m'entens? I és Santa Llucia, de la vista. Les palletes, que són aquestes peces que van de dalt a baix, són de canyes de bambú. Això, com cues, per fer canyo i per fer espillera, aquestes que vagin per fer espillera. És tan antiga que hi ha presents les muntanyes, això, de tan irregular que són, de tan gastat. Aquella també és per fer espillera. I aquesta és per fer canyo. Les altres són per fer distintes varietats de teixit. Això d'aquí és un aspi. I això serveix per fer les troques. Això són cardatges. Les cardatges s'utilitzaven per cardar la llana, per treure el pèl de la llana. Això d'aquí són, això com se diuen? Fusos. Fusos. N'hi ha un parell d'ors per fer seda, per fer cotó, per fer lli, i això d'aquí torçador. És a dir, de cada tres fils, com aquí hi ha, en feien un tot pau, per metre de la torsió. I això, el safiló, canyo, per filar, són per mantenir la roba en els talers eixamplada. Aquí té unes pues a l'extrem, a cada extrem, i és per ficar la roba. I quan la tenen ficada, després s'allarga com el cabal. És a dir, això porta que passen a diferents amplades de la tela. La lota s'ha d'aquí, a la sobrera. Amb una mà rodava aquí. I d'aquí a aquí hi havia un cordó que feia rodar això. Tot està torçat i tot està fent malbé de xilada. I quan trobàvem que era plena, doncs s'atreveix a començar una altra. M'entens? I això, doncs, ets a parlar de l'incendiadora. Vull agrair-vos la participació a la confecció de la bandera de respecte que fou lliurada a la Generalitat el dia 24 de mil de quan acte que constituïn una prova de fidelitat i d'esperança a la continuïtat del que representa aquesta institució. La vostra contribució en aquesta iniciativa, teixint el drap de seda indi, ha estat valuosa i digna del reconeixement de tots. Atentament us saluda, Lluís Prena Freda. I aquella altra, aquella d'allà, que també hi vaig enviar per museu, perquè un dels missioners de Califòrnia eren dos frares, dos germans frares cabots, i eren de Punyola. I jo, perquè rendia un homenatge del seu descendent a ell, hi vaig enviar una 10 mostra mostra de la antiga del segle XVIII, una mostra que vaig enviar des de Xina, i aquesta muntura de pintes i tot això. I això d'aquí és la tomba d'en Juní Peró Serra. Allò que algú que se màquina més del segle XVII que del segle XVII. Jo tinc una anècdota d'aquells sobre aquesta màquina que vengué el director del museu de Washington i vengué ja directament per aquesta màquina. De canviar les llençadores a mà, ho han de posar bé i després canviar, que no...
Thank you.